Catalans universals. La indústria del tèxtil va impulsar l'economia catalana de finals del segle XIX gràcies a empresaris com en Domènec Escarrer. Un home emprenedor i gran amant del te aromàtic a qui se li va ficar al cap obrir una sucursal de vetes i fils a la Xina. Un mercat gran, en expansió i monopolitzat per dues nissagues, la dels Ping i la dels Pong. Dues famílies que no volien de cap manera que un estranger fiqués la banya en els seus negocis. Així que el pobre Domènec anava un dia al Palau dels Ping, on li deien que allò ho havia d'anar a preguntar al Palau dels Pong, on li deien que havia d'anar al Palau dels Ping, on li deien que havia de tornar al Palau dels Pong, on li deien que havia de tornar al Palau dels Ping. Del Ping al Pong, del Pong al Ping, del Ping al Pong, del Pong al Ping, del Ping al Pong, Ping, Pong, Ping, Pong, fins que es va adonar que l'estaven enredant com a un xino. I se'n va tornar cap a casa, on un irrefrenable impuls de venjança li va fer trencar tota la seva col·lecció de teteres. Preguntat pel motiu de la seva desesperació, i per tal d'explicar-ho gràficament, Domènec va agafar 2 llibres i una bola per escaldar te. La bola, com si diguéssim, sóc jo, i aquests 2 llibres serien els mandarins, i jo anava de ping a pong, i de pong a ping, i de ping a pong. Però ja no va poder explicar res més. Els seus amics estaven tan capficats passant-se aquella petita bola que de seguida va tenir la intuïció de que estava vivint el naixement d'un nou esport. Aquella mateixa tarda va fundar la Federació Catalana de Ping-Pong. I un estiu més tard, aprofitant el bon temps, va inventar el ping-pong d'exterior, que més tard seria conegut amb el nom de tenis, però aquesta és una altra història.